Una càmera de seguretat va enregistrar la seqüència del robatori frustrat en una joieria del carrer de València, propera a l'Avinguda Meridiana. Dos homes vestits amb cascos de moto van trencar l'aparador de l'establiment i van aconseguir emportar-se'n algunes joies. Els propietaris van poder reaccionar a temps i amb l'ajuda d'alguns veïns i treballadors de la zona van aconseguir retenir-los fins que els Mossos d'Esquadra els van detenir.